Ara fa 25 anys vàrem visitar les Bárdenas Reales, un paratge semidesèrtic situat al sud de Navarra. Feia poc que començava a haver-hi rutes ciclistes per la zona i ens hi aventuràrem. Així que ens desplaçàrem en vehicle tot passant per l'anomenat Castell de Terra, fins a arribar a la zona de les Bárdenas Blanques, pel color del terreny. Vamos a ir por allí, vamos a subir hasta arriba del rayón, donde veremos todo el paisaje de las Bárdenas, y luego bajaremos un poco por el circo y yendo hacia Pisquerra y para salir otra vez a este camino. En bicicletes de fa 25 anys, sense cap mena de suspensió, ens endinsàrem en aquest paratge. De sobte, un fort soroll ens va aturar. El ruido es fuerte cuando pasa el avión, como ahora. Las bombas normalmente no hacen mucho ruido porque suelen ser de fogueo. O sea, no son reales. Alguna vez hacen fuego real, pero eso raras veces. Cal tenir present que una part de les Bárdenas Reales és utilitzat com a camp de tir per als avions de combat. A mesura que guanyàrem altura, el paisatge cada cop era més bonic, amb les típiques imatges de terreny erosionat que podem contemplar a tot el nostre voltant, sobretot des del cim del raión. A l'hora de baixar passarem justament per les zones més erosionades, que ja a l'any 1999 atreia una gran afluència de ciclistes i excursionistes. És el tram final d'aquesta travessa on varen gaudir del descens meravellós en bicicleta per corriols dins d'un paisatge espectacularment erosionat, amb formes arrodonides i d'un color crema amb alguns tons vermells.